nostra i ens n'anem a viatjar a la Xina de finals del segle XIX i inicis del XX. Quan pensem en fotografia de la Xina, és un camp d'estudi bastant jove. Sí que és cert que en l'última dècada cada cop més investigadors s'estan dedicant a estudiar-la i estan traient llibres, articles, publicacions, però tot i així en el públic en general és un tema bastant desconegut. El que segurament, si diem fotografia a la Xina, a molts de vosaltres us deu venir al cap les dues grans figures de la fotografia a la Xina, dos fotògrafs occidentals, professionals, que gràcies a les seves fotografies foren la primera informació visual de la Xina i també d'altres països asiàtics que rebríem aquí a Occident i a Europa. Felice Beato era italià, nacionalitzat o naturalitzat a Gran Bretanya, John Thomson escocès, ja he dit, els dos eren fotògrafs professionals i viatjarien per la Xina a la dècada dels 60 i dels 70 del segle XIX. Felice Beato viatjava amb les tropes franceses i britàniques documentant les campanyes que tingueren lloc durant la Segona Guerra de l'Opi i ens deixa un seguit de famoses fotografies com aquesta que estem veient o aquesta del príncep Gong. Eren fotògrafs professionals. Aquí veiem el mateix príncep Gong fet per Thomson. Thomson també estaria viatjant a la Xina durant temps, a part d'altres països asiàtics, tindria estudis fotogràfics a Singapur o a Hong Kong i també realitzaria viatges itinerants en els quals amassaria una gran quantitat de fotografies que tenim la sort que avui en dia es conserven, els negatius, a col·leccions i a arxius i llibreries. Unes fotografies que a part del seu valor documental tenen una gran bellesa estètica i que no és d'estranyar que ells dos siguin tan famosos. Però bé, sí que és cert que molts llibres, moltes publicacions de fotografia a la Xina, per dir-ho així una mica, comencen i acaben amb Thomson, amb Beato i amb Thomson. Llavors, la d'avui no serà una de tantes conferències o xerrades sobre Felice Beato i John Thomson, sinó que avui parlarem d'uns protagonistes diferents. Avui parlarem de també fotògrafs occidentals, persones d'Europa, europeus, que van anar a la Xina o viatjant o residint-hi, però que serien fotògrafs amateurs. És a dir, no eren professionals com ho eren Thomson i Beato, sinó que les seves principals ingressos no provenien de la fotografia, sinó d'altres activitats a les que ells es dedicaven. Molts d'aquests fotògrafs amateurs estaven vinculats en un seguit d'associacions fotogràfiques que sorgiren a la Xina i que ara anirem veient. El 1888 a Hong Kong, Societats Fotogràfiques Amateurs. A Shanghai també el mateix any, el China Camera Club. És important que ens anem fixant en les dates en què sorgeixen. El 1892 a Fuzhou, el 1901 la YMCA, també treu un Camera Club, el 1902 a Shanghai la Shanghai Amateur Photographic Society, el 1905 a Wuhu en sorgeix un altre. Aquí també us he marcat Beijing, que és la capital. Jo per les fonts que he consultat, occidentals, s'ha de dir, diferents fonts, revistes fotogràfiques especialitzades en fotografia o diaris, no he trobat que n'hi hagués cap d'aquestes associacions fotogràfiques amateurs establertes a Beijing, fins on jo sé. Bé, us he dit que ens fixéssim en les dates perquè veiem que hi ha una primera onada cap a finals de la dècada dels 80, els 1888, i després sembla que hi ha una segona onada als primers anys del segle XX. Això, sigui o no una coincidència, el cas és que certament coincideix, com tots sabem, amb la sortida al mercat de les càmeres Kodak. El 1888 Kodak traurà, la companyia de George Eastman traurà la seva primera càmera, la Kodak número 1, que representa un trencament, una innovació en el sentit que era una càmera de mà. Abans dels fotògrafs, com estem aquí entre especialistes, tots sabeu que anaven amb càmeres més pesades, amb trípode, i ells trauran una primera càmera de mà que era
més accessible econòmicament, més transportable, i que això ajudaria a iniciar una democratització de la pràctica fotogràfica en uns sectors de la població més amplis. El 1900, aquesta primera càmera, que surt el 1888, era més econòmica, però tot i així encara havies de tenir un cert poder adquisitiu, però el 1900 Kodak treu una càmera encara més barata, la Brownie, que és la versió més senzilla, i que llavors ja impulsa el que s'ha anomenat aquesta revolució, el que alguns autors anomenen la revolució Kodak, que és no només de democratitzar la pràctica fotogràfica, sinó que també suposa un canvi no només d'accés i del pressupost, sinó un canvi en la pràctica, en el sentit que abans els amateurs o els professionals, els fotògrafs, havien de ser una mica químics, controlar tota la química, el revelat, i en canvi en Kodak, seguint l'eslògan que Kodak feia servir, tu apretes el botó, nosaltres fem la resta, amb Kodak els fotògrafs senzillament podien anar fent fotos i enviar els seus negatius a la factoria Kodak i els hi tornaven els positivats. Tot això no és d'un dia per l'altre, però sorgirà aquesta gran massa de kodakistes, però això són uns amateurs més a l'estil del segle XX. I els amateurs dels que vull parlar avui no són aquest tipus d'amateurs que surten amb Kodak, tot i que sí que segurament la sorgida de la càmera de mà tindrà una certa influència en aquestes societats amateurs, sinó que són uns amateurs més al tipus, a l'estil del segle XIX. Eren uns amateurs que, tot i que no era la seva professió, la fotografia, la consideraven una afició seriosa a la que li dedicaven molt de temps, diners, i que també els agradava molt fer tota la tasca de la cambra fosca, de la darkroom, revelar els negatius, etc. Llavors, aquests límits entre professionals, amateurs, kodakistes, no sempre són exactes i delimitats, sinó que aquests amateurs també podien treure cert rèdit de les seves publicacions, de les seves fotografies, perquè tenien un interès en assolir gran nivell tècnic i artístic. Un altre fet que a mi m'ha cridat l'atenció és que en les associacions que hem vist abans, a diferència del que passa al Japó o a l'Índia, on també en el mateix moment sorgeixen societats fotogràfiques amateurs, no hi trobem presència de membres xinesos. Tots els membres d'aquestes associacions són occidentals de diferents procedències, francesos, alemanys, britànics, fins i tot espanyols, però no hi ha xinesos, excepte dues úniques excepcions que us he posat aquí, que són les que jo he trobat en les fonts que he consultat. Una el 1889, en què un xinès participa a l'exposició del China Camera Club, i 30 anys després un altre xinès, Liang, exposarà en l'exposició del Photographic Society of Shanghai. Per què? A què es deu aquesta diferència, així com trobem que en altres societats amateurs d'això de Japó o d'Índia hi participaven membres tant estrangers afincats en allà com japonesos o indis? A què es deu aquesta falta de presència xinesa? És un tema que a mi encara em faltaria aprofundir i investigar amb més profunditat, per exemple, consultant les fonts xineses, a veure si hi ha contemporànies d'aquest moment, a veure si ells comenten algun motiu. Però bé, jo que ara us podria esmentar algunes hipòtesis, com podrien ser, per exemple, la diferència que hi havia en situació en cada lloc. Per exemple, al Japó, el 1868, a mitjans del segle XIX, estava fent el que s'ha anomenat la restauració Meiji, que era un procés de modernització seguint models occidentals. Llavors estaven sent bastant occidentalitzats. En canvi, a la Xina eren bastant reticents a la presència estrangera i, a més, a una presència a la que estaven sent forçats degut a tot un seguit de derrotes bèl·liques i tractats que s'han anomenat tractats desiguals, però ells s'estava generant un sentiment antioccidental que podia estar més o menys generalitzat, però en contra d'aquesta presència estrangera. També les fonts que jo he consultat
occidentals, repeteixo, no xineses, comenten la presència d'una superstició xinesa en contra de les càmeres fotogràfiques. Per exemple, l'Amateur Photographer, que és una revista especialitzada en fotografia de Gran Bretanya, el 1894 diu: els xinesos són molt supersticiosos i tenen gran temor de la càmera. Creuen que l'objectiu és l'ull del dimoni i que si els mira els portarà ruïna i destrucció. Faran qualsevol cosa per evitar ser fotografiats, així que el fotògraf necessita anar acompanyat d'un assistent amb un bastó. Bé, la mateixa revista, l'Amateur Photographer, el 1900, diu: els xinesos diuen que els missioners assassinen a tants nens com poden per tal de fabricar les lents de les càmeres amb els seus ulls. Així doncs, els actuals problemes a la Xina podrien ser deguts a la fotografia. En aquest moment, el 1900, tot aquest sentiment antioccidental esclata en el que s'ha anomenat la revolució dels bòxers, que van assetjar Beijing, totes les legacions occidentals establertes a Beijing, i doncs veiem com alguns articles en diaris i en publicacions arriben a atribuir l'origen d'aquest sentiment antioccidental a la pràctica fotogràfica que exercien els estrangers a la Xina. S'ha de dir, però, que aquestes mateixes fonts, cap al 1905, constaten que aquesta superstició està començant a desaparèixer. Per exemple, tornem amb l'Amateur Photographer, el 1905 diu: la Xina just està esdevenint un bon mercat, entenem fotogràfic, ja que totes les classes comencen a fotografiar i els professionals són nombrosos. L'antiga idea xinesa que la fotografia roba l'esperit o ànima quasi bé ha desaparegut. I al 1906 trobem una altra referència: la fotografia amateur aviat serà una de les ocupacions preferides dels xinesos. Bé, tot i aquest canvi que ells estan documentant, s'ha de dir que això jo no ho he vist reflectit en la presència de xinesos en aquestes societats fotogràfiques amateur, que per tant veiem que tot eren membres occidentals. Llavors, hem vist una mica el panorama general xinès, ara ens centrem en Shanghai, perquè Shanghai era l'assentament estrella de la presència occidental a la Xina, i a més a Shanghai s'hi produïa, s'hi escrivia un diari, el North China Herald, en el que han quedat molt ben documentades totes aquestes pràctiques fotogràfiques establertes a Shanghai. Per tant, ens centrem en Shanghai. El 1888 havíem vist que sorgeix el China Camera Club. Tindrà uns 38 membres residents, per tant veiem que era un club modest, però tot i així tenia prou força com perquè els concursos s'hi donessin, s'hi atorguessin medalles d'or i plata com a premis. Amb tot això, no sabem per què, però caurà en decadència o en suspensió, perquè el 1902 en sorgeix un de nou amb un nou nom, la Shanghai Amateur Photographic Society. La primera de les fotoconnectades d'avui és Alicia Little. Alicia Little era escriptora i activista feminista, i a Gran Bretanya havia escrit molts llibres i estava vinculada a moviments feministes, i a la Xina seria una de les líders o fundadores d'un moviment en contra de l'embenament dels peus de les dones. Ella, el 1886, es casa amb Archibald Little a l'edat de 41 anys, cosa que sorprèn una mica en el context històric, no era l'habitual casar-se tan tard. Archibald Little era un també britànic, era un home de negocis que estava ja establert a la Xina des de feia uns 20 anys, i per tant, quan es casen, els dos se'n van a la Xina, on residiran durant 20 anys. Ella, no sabem si era membre del China Camera Club, però sí que hi estava vinculada, perquè el 1889 participarà a l'exposició anual d'aquesta associació amb 10 fotografies. Abans que res, vull que ens situem una mica. Aquí us he posat Shanghai i Chongqing, que és la ciutat de l'interior on Alicia Little i el seu marit estarien residint durant temps. Aquí a continuació us mostro unes fotografies d'Alicia Little. Aquí veiem... Això és la ciutat de Chongqing, el riu Yangtze, i està presa des de l'altra riba, que era on ells tenien la casa. En canvi, en aquesta seria a l'inrevés, estaria feta des de Chongqing i es veuria la muntanya on ells vivien. Per això al peu de la fotografia diu vista de la nostra muntanya. Aquí tenim una altra fotografia, també del paisatge del Yangtze, amb una casa rural. Podem veure com Alicia Little intentava en les seves fotografies aconseguir una estètica acurada, pictorialista, amb aquest estil, amb aquestes atmosferes, amb aquestes
amb aquests buits i amb aquestes altes muntanyes que potser ens podrien recordar a la pintura xinesa, que també té aquestes altes muntanyes, aquests efectes atmosfèrics, tot i que jo realment aquí a mi m'ho recorda, però jo no puc constatar si ella en aquell moment estava familiaritzada amb la pintura xinesa o no ho estava. Una altra fotografia, que és una festa on hi va haver un espectacle de teatre. Això seria el públic i bé, els diferents estaments socials. Aquí va ser un àpat, un banquet que van celebrar en honor dels ancians del poble i aquí, perdoneu, aquí podem veure el marit d'Alicia Little aquí al mig. Aquesta fotografia seria de famílies benestants, de catòlics, xinesos. A mi em va fer gràcia, observeu aquí al darrere, que la fotografia no només inclou el subjecte principal, sinó que s'hi pot veure tota l'expectació de la gent que s'ho mira des de darrere. I em va fer gràcia perquè aquesta i aquesta altra fotografia, que són publicades en diferents llibres, pertanyen a la mateixa ocasió i el senyor que estava abans mirant-s'ho és el que ara està assegut i el noi que s'ho mira és el que abans sortia. I bé, són petits... veure una mica el backstage de la fotografia que sempre fa gràcia. Bé, veiem que Alicia i el seu marit eren escriptors i es dedicaven a publicar tot un seguit de llibres, ja fossin de ficció o narracions dels seus viatges o llibres més científics o més de sinologia, de descripció del país, però ens trobem que arriba un moment en què els editors no volen publicar els llibres si no tenen fotografies. Aquí us he reproduït un fragment d'una carta que va enviar el marit d'Alicia Little en el seu germà Ernest, que vivia a Londres i que els feia d'enllaç amb les cases editorials. I diu: l'Alicia m'ha dit que el tracte prometedor que havies acordat amb Heinemann, l'editor, per a la publicació de Mount Omi no sembla que arribi a bon port per la falta de fotos. Sent així, avui t'he enviat un paquet amb negatius per a solucionar aquest entrebanc. Li enviarà les fotografies i, efectivament, el 1901 Heinemann accedeix a publicar el seu llibre que inclourà 16 fotografies. Llavors jo aquí fem un petit parèntesi perquè considero que aquesta idea de voler incloure fotografies en els llibres és important i aquí us vull mostrar una mica amb un gràfic una mica barroer, l'evolució de la il·lustració dels llibres en els llibres de viatges. Només els llibres d'Alicia Little i el seu marit ja constitueixen un bon botó de mostra d'aquesta evolució, però tot i així he consultat uns 40 llibres de viatges referents a la Xina i podem veure que els llibres que no contenien cap tipus d'il·lustració, que serien els de línia blava, cada cop aniran a menys. Després, els llibres que estaven il·lustrats amb gravats, en el moment en què la fotografia encara no podia ser reproduïda en impremta, també cada cop aniran a menys. Llavors era un moment en què es va investigar molt sobre diferents mecanismes, diferents processos per poder plasmar la fotografia en impremta, al costat de text. I uns dels primers processos que sortirien, entre d'altres, serien colotips o fotogravats, que eren processos que eren d'alta qualitat, eren molt bons a nivell visual, però eren processos costosos a nivell econòmic i a nivell de temps. Llavors, per exemple, Alicia Little, un dels primers llibres que treu il·lustrats, el treu il·lustrat amb colotips, però tot i així veiem la línia verda que no despunta massa perquè aquests processos anirien més aviat destinats a publicacions de luxe i no tant a publicacions per a les masses. Però veiem que en els últims 5 anys del segle XIX, en el moment en què hi ha la tècnica, el procés dels semitons es perfecciona, realment ocasionarà un boom en què en els llibres llavors aniran profusament il·lustrats amb aquest procés dels semitons. Aquí us poso una cita de John Southward, que era un expert en impressions i en tipografia britànic, i el 1897 ens diu: la popularitat dels semitons és un dels fets dels temps actuals. Fins i tot ha donat lloc a un nou tipus de literatura, el qual depèn de les imatges per a ser atractiu. Doncs així veiem que realment, responent a una demanda del públic que estava àvid d'imatges, de fotografies, arriba un moment en què els editors
no accedeixen a publicar si no es contenen imatges. Següent foto connectat. Bé, Juan Mencarini, que avui tenim la sort de tenir entre nosaltres el màxim especialista de Juan Mencarini, que ja m'ha dit que està preparant un llibre i que sortirà, no sé quan sortirà, però això esperem que aviat. Juan Mencarini era d'origen, els seus pares eren italians però ell era espanyol. Fou inspector de les duanes marítimes imperials xineses durant molt temps, també seria diplomàtic, sent agregat comercial al consolat de Shanghai, el consolat espanyol, i bé, seria home de negocis també. Veiem que com Alicia Little també residia a la Xina durant molt de temps, gairebé més de 40 anys. Era un home que es movia molt, que estava molt implicat i que també va mantenir la relació amb Europa i amb Espanya fent diversos viatges. I per exemple aquí us he posat que el 1888 ell fou l'encarregat de la secció xinesa i de Formosa de l'Exposició Universal de Barcelona. Ja us dic que era un home molt actiu, estava implicat en diferents associacions, però aquí també us he posat les que ens interessen a nosaltres, que són a nivell fotogràfic. Arribaria a ser secretari del China Camera Club, el primer club que s'establia a Shanghai. També, segons el destinaven a diferents ports, si arribava en una altra ciutat, en un altre port, s'implicaria si hi havia associació fotogràfica i s'hi implicaria, i per exemple seria secretari del Fuzhou Camera Club. Arribaria a ser president del Shanghai Amateur Photographic Society, on també guanyaria medalles d'or en les competicions fotogràfiques, i per exemple també seria membre de la Royal Photographic Society de Gran Bretanya. Aquí ens he posat un mapa perquè veieu una mica les localitzacions on ell va estar. En aquest cas veiem que són més aviat ports comercials, ports de la costa, on hi havia una major presència, on hi havia més presència estrangera, i a diferència d'Alicia no va estar tant a l'interior, residint tant a l'interior xinès. Fotografies de Juan Mencarini, aquí veiem dames xineses gaudint del jardí, músics xinesos en un jardí típicament xinès. Els jardins xinesos tenen un gran gust estètic per aquestes rocalles, una gran apreci per aquestes rocalles. Aquí una fotografia més de paisatge on hi ha un temple, en aquest cas un venedor ambulant d'estris de cuina o un venedor de caquis secs. Tots els peus de foto, els títols, són extrets dels llibres o actors xinesos. Bé, una tercera foto connectada seria Isabel Abert. Isabel Abert fou escriptora i viatgera professional, la més cèlebre d'entre les dones del seu temps. Ella realment gaudí d'una gran reputació i d'una gran autoritat establerta en quant a viatgera i en quant a escriptora. Seguint una mica l'estil d'Alicia Little, ella també es casa tard, es casà als 50 anys, amb la mala sort que el seu marit moriria al cap de poc. Una altra dada curiosa, important, és que ella fou una de les primeres 15 dones, estiguent en el grup de les primeres 15 dones en ser admeses a la Royal Geographical Society. Estem en un moment de coneixement de nous territoris, d'expansió, de voler descobrir què hi ha en altres llocs del món. I la seva admissió, juntament amb les altres dones, no estigué lliure de polèmica. Aquí, per exemple, veiem George Carthon, que era membre del consell d'aquesta associació, la Royal Geographical Society, que diu: qüestionem totalment la capacitat de les dones per a contribuir al coneixement científic i geogràfic. El seu sexe i educació les inhabilita per a l'exploració, i aquesta moda actual de dones viatgeres professionals és un dels horrors de finals del segle XIX. Bé, tot i així, ella fou acceptada i, com us comentava, en aquesta associació la fotografia cada cop anirà tenint més pes com a document capaç de representar la realitat. Ells creien en aquell moment de la manera més objectiva i més veraç possible. Llavors,
veiem que el 1886 John Thomson, el que parlàvem inicialment, serà nomenat professor de fotografia de la Royal Geographical Society, entrenant a tota la generació d'exploradors i viatgers. I Isabel Ebert s'iniciarà en fotografia als 61 anys, bastant tard, amb ell, amb John Thomson. També bastant tard ella realitzaria els seus viatges a la Xina entre 1894 i 96, a l'edat de 63 anys. Tinguem en compte que viatjar a la Xina en aquells moments no era com avui, i si avui fins i tot es pot arribar a fer gros en algú, doncs imagineu a l'edat de 63 amb les condicions d'aquells moments. El seu primer viatge, el 1894, ella estava a Corea i degut a una guerra, la Primera Guerra Sino-Japonesa, la van enviar refugiada a la Xina i a disgust seu patiria tot tipus de calamitats i bé, estaria visitant el nord de la Xina, la zona de Manxúria, la capital, Beijing. El segon viatge, que faria el 1895, seria ja un viatge més típic, seguint el típic itinerari dels estrangers, seguint la costa, els ports comercials i visitant totes les missions, els hospitals, els orfenats dels missioners. I el tercer viatge seria ja enfilant riu Yangtze amunt i arribant realment molt a l'interior de la Xina, en zones de cultura tibetana. Aquí us he reproduït un fragment d'una carta que ell envia al seu amic John Scott Kelty, que també era membre de la Royal Geographical Society, i que li diu: ja que vas ser tu qui va insistir en que em comprés una càmera i estudiés fotografia amb el senyor Thomson, t'interessarà saber que torno amb 1.200 fotografies. Tenim la sort que les fotografies d'Isabel Ebert, part d'elles s'han conservat en forma d'albúmina o de negatius en diferents arxius. Isabel Ebert viatjava amb dues càmeres, seguint els consells que feia John Thomson en els seus alumnes allà a la Royal Geographical Society. Viatjava amb una càmera més pesada, de trípode, una càmera de marca Ross, que pesava 7 quilos 200 grams, i també viatjava amb una càmera de mà més lleugera d'1 quilo 800 grams. Això, el típic, si se n'espatlla una, que puguis continuar fent fotografies. També utilitzava tant plaques de vidre com pel·lícula plana d'acetat. Llavors, Isabel Ebert, en els seus relats, en els seus llibres, fa molta referència a tot tipus d'anècdotes sobre la fotografia, sobre la seva pràctica fotogràfica. Ella estava molt orgullosa, tot i que es considerava amateur, estava molt orgullosa de ser capaç, per exemple, de revelar els seus negatius en condicions bastant inadequades, sense cambra fosca, fent-ho a la nit. I bé, a mi una de les anècdotes que em fa gràcia és com ella comenta que utilitzava un petit colador per colar l'aigua del Yangtze, utilitzava l'aigua del Yangtze per esbandir els productes químics i poder revelar, fer els positius. I utilitzava aquest colador per treure els sediments d'argila que hi havia. El que passava és que aquí tenim el seu intèrpret, aquest jove xinès, Be Dian. Els xinesos són grans amants del te. Beuen te a totes hores. I resulta que Be Dian, quan ella no el veia, li pispava aquesta aigua i la utilitzava part d'aquesta aigua per fer-se te. I bueno, aquests fotògrafs amateurs van tenir altres tipus de publicacions, però avui vull que ens centrem un moment en la fotografia dels llibres de viatges. Per què? Hem de tenir en compte el context històric que estem parlant. És un moment molts d'ells eren britànics, l'imperialisme britànic, i no només l'imperialisme britànic, sinó d'altres poders europeus, un moment d'expansionisme, de voler-se fer present en aquests nous territoris, d'explotar-los econòmicament, d'evangelitzar les seves poblacions. I bé, tot el tema aquest de l'imperialisme ha estat abastament estudiat. Però jo avui vull que ens quedem amb una cita d'un dels investigadors, que és Thomas Richards, que diu: un imperi és parcialment una ficció, una fantasia, unida no tant per la força, sinó per la informació. I aquí és on entren els llibres de viatges, perquè tot aquest esforç imperialista ja no només es necessitava convèncer les poblacions que s'anava a colonitzar i no tant convèncer-les, sinó que es necessitava sobretot convèncer la gent de casa,
perquè de vegades hi havia polèmica sobre la necessitat, sobre si realment se'n treia un benefici, es necessitava convèncer tota aquesta gent dels beneficis econòmics que se'n podia treure d'aquella explotació i també fins i tot de l'obligació moral d'anar-hi i ajudant aquells pobles, perquè no perdem de vista que en aquest moment els europeus es veien des d'una posició de superioritat i consideraven, en general, que aquests pobles estaven més endarrerits i que per tant els havien de liderar cap al progrés i cap a la modernització. Llavors és aquí on entra, dins d'aquesta, el que s'ha anomenat aquesta pedagogia de la ideologia imperialista, aquest projecte pedagògic imperialista, és aquí on molts autors, com per exemple Mary Louise Pratt, per citar-ne una, han dit de la importància d'aquests llibres de viatges per a convèncer tot el públic de casa. I sí que és cert que aquests llibres de viatges han estat molt analitzats. Alicia Little o Isabel Abert, els seus textos, els seus llibres han estat estudiadíssims, ja siguin a nivell monogràfic o compaginant-ho amb d'altres autors de llibres de viatges, però sempre, fins on jo he vist, des d'un punt de vista textual. Des de l'anàlisi discursiu a nivell textual, de si ells eren més o menys partícips d'aquest projecte imperialista, de si afrontaven l'encontre, la trobada amb l'altre des d'una visió més o menys de superioritat, si cedien més a un diàleg cultural, etc. Però mai, segons jo he vist, es tenen en compte les fotografies que s'inclouen en aquests llibres de viatges. I hem vist que eren importants, perquè certament els editors arriba un moment en què no els publicaven si no tenien fotografies i tot el boom dels semitons i tot plegat. Per tant, jo per exemple em quedo amb una proposta que fa, com es deia ara? Bé, sí, Gillian Rose, perdoneu, que proposa que l'anàlisi discursiu no només té per què ser textual, sinó que també es pot fer les imatges. Un seguit d'imatges, no només una, sinó un seguit d'imatges també narren una història, transmeten una informació. Un exemple que tenim molt proper avui en dia i molt extrem seria el tema del fenomen fotolibro que estem vivint aquests dies aquí, aquesta narració visual que poden generar les imatges en conjunt. Per tant, jo vull que ara mirem una mica quines característiques presentaria aquesta fotografia inclosa en els llibres de viatges.